nit. La campanya electoral està més avorrida que José Montilla disfressat de musclo. Un dels pocs temes que han aixecat polseguera és el vídeo del PP de Badalona per la manera de tractar el problema de la immigració. Tenim imatges exclusives del seu rodatge. Síganme. Vamos a ver la realidad de los habitantes de Badalona. ¿Verdad que en Badalona hay demasiada inseguridad y que es por culpa de la alcaldesa socialista y que con el PP todo iría mejor? ¿Verdad? ¿Verdad? Bueno, una cosa de no decir, ¿eh? A mí, por ejemplo... No, a mí no, a esta señora la han robado. No, a mí no. No era usted. No. Sí. Bueno, era ella, ¿no? No, que yo decía lo de las pastas. Calleu. És per què no us heu après? ¿Por qué no os he après el guió? Heu de dir, en el bar de al lado han robado 2 veces unos... Unos moros muy feos. Caso en ronda, però ho diu ell o jo. Digo tu, que t'escau més. Va, tornem. Es tracta d'un rodatge molt complex, sobretot perquè tractem temes profuns, però sempre d'una manera sutil i fina, sense grolleries. No, has de dir, un rumano. En este barrio hay demasiada inmigración. Viven 20 o 25 inmigrantes en un piso. Está todo lleno de ratas. Vamos, un desastre. Talleu, és bona. Bé, amb aquest plano hem acabat la gravació. Crec que d'aquest vídeo ens sentirem a parlar molt. Por allá, ya era hora de que acabáramos de gotar de mezquita. Salam alaikum. Aleikum salam. Bé, perquè el tema de la immigració està al carrer i no el podem amagar. Moltes gràcies. ZP dimissió. I a Madrid la campanya és de color rosa. El socialista Sebastián ha preguntat a Ruiz Gallardón per la seva relació amb una imputada del cas Malaya. ¿Quina imputada? Y en este tema seremos inflexibles, ¿sí? Una última pregunta, presidente. ¿Usted aprueba que el candidato Miguel Sebastián utilice la vida privada de Gallardón para hacer campaña? ¡Qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte! Gallardón, sabíamos que no te llevabas nada bien con Esperanza, pero de ahí a mandarte mensajitos con La Corulla... Madre mía, Gallardón dice que él no tiene nada que ver con las obras ilegales. Niño, pero es que los curas no te enseñaron que hay pecados de obra y pecados de pensamiento. Mira, Gallardón, felicidades porque la chica es mona, pero... ¿te ha presentado ya a todos sus amigos? Porque te veo yendo a Soto del Real porque todos están... entre rejas. Menos mal que nuestro candidato Miguel Sebastián es un santo y todas las obras que hace son buenas obras. ¡Cortad! ¡No es buena! ¿Por qué? Pero bueno, ¿quién ha puesto la foto de Mr. Bean en lugar de Miguel Sebastián? José, total, ¿qué más da si la gente no sabe ni qué cara tiene? Ni siquiera yo misma. Pero Teresa, ¿cómo no conoces a nuestro candidato? Nuestro, perdona, guapo, el Sebastián este le elegiste tú porque era tu amigo. Y si no se come ni un rosco es tu problema. Pero si es súper carismático y súper conocido. Si continúa cagándola así será muy carismático. Carot, tú conoces a Miguel Sebastián, ¿verdad? ¿A que tiene carisma? El Miguel Sebastián és aquell noi de Nevada que va guanyar el Tour de França. ¡Aupa, Sebastián! ¡Aupa! ¿Ves? Este tío es un bluff. Joder. Nadal. Tú conoces a Miguel Sebastián, ¿verdad? Tranquilo, ZP. El túnel del Carmel és segur i seria inimaginable que es pugui enfonsar algun edifici. ¿Pero qué dice ese tío? Por Dios, ¿qué dice? Escolta, ZP, mira, és que el Nadal és tan lent parlant que ha d'estar responent les preguntes que li van fer fa 4 anys. Per mi queda força clara. I ara que no ens sent ningú, el nano aquest, el Zapatero, o passa alguna cosa gruixuda abans del 14M amb el mastic, el dir-ho, o el Rajoy se'l menja amb patates a les eleccions. Oye, ¿podríamos poner al tonto lava ese de candidato? Total, no lo conoce nadie. Oye, mira, si Sebastián fuera una mujer, tú no dirías esto. Si tú fueras una mujer, ahora no estaríamos como estamos. La Lliga està que crema. Tothom està pendent del que pugui fer el Deportivo al camp del Madrid. Els jugadors del Depor ja noten aquesta càrrega addicional.
I és que alguns jugadors treuen el seu millor joc quan porten uns quilos de més. Mariano Rajoy continua fent la rosca a Convergència i Unió. Només li falta parlar en català en la intimitat. El candidat popular està disposat a pactar amb Mas i Duran on sigui i com sigui. Els problemes del trànsit preocupen els ciutadans de Barcelona. Els diferents candidats presenten propostes força originals. Convergència i Unió proposa substituir els 7 milions de cotxes particulars per 7 milions d'ambulàncies. Així tothom tindria prioritat de pas. El PP té una proposta molt neoliberal. Vol que cada català tingui la seva pròpia carretera privada. N'hi hauria prou construint 7 milions de carreteres d'accés a Barcelona. El PSC untarà els cotxes amb vaselina o margarina perquè puguin entrar a Barcelona amb més facilitat. Iniciativa proposa asfaltar el mar Mediterrani. Així s'aconsegueixen dues coses: acabar amb la plaga de meduses i que Barcelona tingui la mar de sortides. Finalment, Esquerra Republicana proposa que les càmeres de control del trànsit accelerin la imatge perquè la gent pensi que se circula més ràpid. Molt enginyós, no troben? Doncs així els diem adeu.